Sant Genís dels Agudells és el segon barri més envellit de la ciutat, només superat per Montbau, que de fet es troba al costat. Tot i això ha nascut una associació de joves que reclama un casal i instal·lacions esportives. El districte d'Horta-Guinardons ofereix una solució a curt termini on fer activitats. El que estem treballant d'entrada és que amb el fet d'alliberar l'espai del centre cívic que ara fan servir la gent gran, perquè tindran tot el casal de gent gran, aquell espai tingui un ús preferentment per la gent jove. Es tracta d'aquesta sala del centre cívic Casagroga, que quedarà lliure el juny, quan s'inaugurarà el casal de gent gran que s'està construint just a uns pocs metres de distància. També volen treballar la integració dels joves dins l'equipament perquè se'n puguin beneficiar més. Nosaltres acceptaríem la proposta en un primer moment, però la nostra lluita, el nostre procés seguiria, envers de tenir un local més gran, més acondicionat. En un primer moment proposaven la masia de Can Soler, però ara també consideren que el camp de futbol de Sant Genís, que quedarà definitivament en desús, és un bon espai a tenir en compte. Eso es lo que quieren. Luchamos por un proceso hacia un fin mejor. Pero aquí, eso hay que manejar en la pasta.